Bon vespre, bones tardes, el que vulgueu. Gràcies per ser aquí. Si vols per-hi bé, començarem aquest acte senzill, però sempre emocionant, que posa en marxa, de qualque manera, aquesta campanya electoral que tindrem dia 28. Bueno, tenim elecció el dia 28, per si no ho sabíeu. Bé, vosaltres sí que ho sabeu, eh? Perquè si no, no seríeu aquí. Començarem amb aquest acte, com vos dic, com ho fem habitualment a Petra, presentant primer el candidat, la candidatura, i això és el que farem avui. Direm que aquesta activitat que farem avui, aquest petit acte, tindrà tres parts. Una primera part, vos contarem una mica què és el que hem fet durant aquests quatre anys, passarem comptes de el que varen dir que faríem, i vos contarem una mica el que hem fet, com vos dic. A continuació, vos presentarem la candidatura encapçalada pel nostre batlle, on és en Salvador? Aquí, Salvador, ja no ho veia. I després, els nostres companys del partit mos contaran en Pep i en Magdalena, mos contaran quatre coses de lo important que és també, en el moment que toqui, decidir pensar en Vespí pel govern i pel Consell. Molt bé, i doi, sense més preàmbuls, si vols per-hi bé, unes fortes manvelletes per en Rafael, en Víctor i en Salvador. Ah, vinga, cap aquí. Com vos dic, mos falta una Magdalena, i perquè mos falta una Magdalena, i és que resulta que una Magdalena té la seva filla, és acompanyar la seva filla en la selecció de futbol, i són a Madrid, m'ha pres cert, per tant, des d'aquí va donar la senyora bona. Sí, bueno, i també una altra persona de la llista, que també és, que són pares de la seva filla, vull dir que els xavets, però perfectament són allà. Molt bé. Abans de començar, tots tenim un paperet, vos contarem, mirem que no sigui molt llarg, però farem un petit repassó. Abans de contar-vos qualsevol cosa, només vos he de dir que totes aquestes coses les hem fetes possibles, perquè ja ho veig, som cinc, falta una Magdalena. Això vol dir que no hem tingut durant aquests quatre anys majoria absoluta, però hem comptat amb el suport continuat i amb l'assessorament del grup del PP, de Petra, que no se presenten, però que vos asseguro que estaran amb nosaltres, perquè de fet mos seguiran donant el recolzament que sempre mos han donat, sobretot per part d'en Martí, per part d'en Miquel Sant Andreu i com no, Pantolo. Molt bé, doncs, per favor, unes manvelletes per aquesta gent que sí que mos han ajudat a aconseguir tot això. Molt bé, i doncs, si vols per-hi bé, jo començaré dient que hem fet coses de cultura, hem arreglat això d'aquí, aquest pati d'aquest teatre no estava d'aquesta manera quan van començar la legislatura, i ara està en perfectes condicions, amb aquest petit escenariet. Hem adequat el teatre, aquest teatre que estava en unes condicions que pobret s'aguantava així com podia, és una magnífica obra i ara està en perfecte estat de funcionament. Està funcionant així com nosaltres sempre havíem pensat que havia de funcionar, a través d'una fundació, van crear aquesta fundació, i ara tenim els nostres tècnics, un tècnic que està manejant aquest teatre i que és una meravella per tots. I passa paraula d'en Salvador. Bon vespre. Bé, com ha dit en Miquel, procurarem fer que no sigui un acte molt llarg, només farem un petit matisos del que s'ha fet durant aquests quatre anys. Jo parlaré en el primer punt, després anirem parlant un punt per on. No m'ha ensenyat gaire, suposo que m'ho anirà bé. El primer punt és el tema de l'aigua, que ara que la gent està molt preocupada en l'aigua. Nosaltres hem fet, ens hem topat amb unes estructures molt deficitàries, amb unes pèrdues d'aigua brutal, però quan vol dir brutal, eren de més d'un 60%. Això són molt de cent de mils de litres en un mes.
m'han fet feina, però vaja, de moment està arreglat. Encara em van arreglar una divendres passat a Descarrer d'en Font, que la bomba que van posar per treure l'aigua no donava rebost l'aigua que se perdia. És a dir, tenim un greu problema en les aigües, sobretot en l'aigua pública. Intentarem donar sortida, hem posat unes bombes noves, hem fet són quatre bombes que hem posades, i hem fet un estudi per mirar una miqueta d'estalvi del consum. La bomba actualment, ja ho vaig dir una vegada, la bomba està traient de 900 a 1 milió de litres diaris, això és molt, perquè esperen que aquest pou mos aguanti. De totes maneres, també sé que una cosa que hem fet molt bé ha estat la sectorització. Hem fet 5 sectors, això sí que ha estat una cosa que mos ha costat bastant de dobles, però ara per fer una fuita, el poble està tallat en 5 zones, que quan tenim una fuita per Can de Fumbal, pues només falta tallar des Can de Fumbal i no hem de tallar de damunt, perquè això dura, tallar a l'espol i després tota l'aigua se perdia, quan tornava a posar tota l'aigua se tornava per omplir totes les tuberies, per tant, també ha estat una cosa que també m'ho agradi molt bé. I després sí, que nosaltres hem estat previsors, sí que hem de signar un conveni amb Abacuà, perquè aquesta aigua de la Marineta, que ara l'han de dur, que la duen de Llubí a Maria i de Maria a Petra i de Petra a Manacó, nosaltres hem de signar un conveni amb Abacuà que nosaltres agafarem aigua de la Marineta, que ja ens han fet una canonada cap al depòsit nostre, amb un comptador, que hem de ser previsors, esperen que aquest pou aguanti, aquest pou nostre, l'aigua de molt bona qualitat, però aquesta aigua de la Marineta encara també és de qualitat. Per tant, no crec que tinguem problemes d'aigua perquè hem estat previsors. De moment, això és el punt meu. Doncs la paraula d'en Víctor. Hola, bon vespre. Com a regidor d'esport, bueno, estic molt content que hem fet moltes coses, com per exemple, com entrau ara mateix en el poble, aquesta façana que teníem del camp municipal, doncs hem posat un mural que, si veritat, que ha quedat un poquet xulito. Després també teníem dos pavellons que tu dàvem aigua o tu dàvem les peces de fontaneria i tot això, doncs hem muntat els calcificadors en el pavellon de futbol i en el pavellon de bàsquetbol i futbol sala. Després també hem fet una pista de fora de vòlei playa. També ens van demanar que quan plovia entrava aigua en els pavellons. Pues, tots dos pavellons, més les sales polivalents, les hem impermeabilitzat i ara ja no entres aigua. I després, obra més grossa que hem fet, pues, feia 25 anys que no s'havia canviat les pistes del pavelló de bàsquet. Pues, amb una subvenció que van lluitar entre tots, pues, ara hem muntat, o hem acabat de muntar, parquet a les pistes, hem canviat l'illuminat, hem posat a LED, hem duit també un marcador, videomarcador, que la gent pot posar la propaganda allà, i la veritat que el conjunt ha quedat molt bé. I com ara sentiu també la música, pues, hem fet una esplanada on la gent pot fer actes, hem adequat amb grifons perquè se pugui fer net, amb llum, amb un petit escenari, pues, amb on la gent del poble pot gaudir d'un dia com avui, pues, estar allà i un poquet de música, festa, un dinar. Ara dono que estona en Rafael. Molt bé. Bon vespre. Bé, jo aquesta legislatura he tingut sonó de ser el net d'unió entre les associacions, que, com sabeu, Petra és molt ric en associacions, i l'Ajuntament. Una de les feines que hem anat fent ha estat firmar un conveni amb quasi totes, alguna a canvi de dobbers, altres a canvi d'espicis, és a dir, sempre intentant ajudar a totes aquestes associacions perquè seguessin fent coses pel nostre poble. Ara no hi és la Magdalena, però segurament ella vos diria que en el tema de les festes, que s'ho ha carregat bastant ella, pues, també han d'agrair a totes aquestes associacions que han fet coses a les festes, que fa que tots facem un poc més de poble cada dia. Tornem. A part del teatre com a cultura, acabant d'obrir, que ho vam obrir aquest diumenge passat, aquest centre d'art a l'estació, que és una meravella, està cada dia, cada dissabte i cada diumenge, estirà obert de les 10:30 a la 1:30, però anar a visitar-lo.
Avui era el primer diumenge i la persona que estava encarregada de sallar, bueno, m'ha dit, jo he anat de veure les 12 i mitja i havien passat de veure 40 persones. Vull dir que és una cosa també que ens servirà per difondre art en el nostre poble. També en la qüestió de promoció econòmica hem fet molta feina, sobretot després de la pandèmia, que ens va deixar tots com a tancats i a dintre nostre, ningú tenia ganes de sortir per res, tothom estava assustat. Aleshores, aquí vam inventar una cosa que li van dir Viu l'Estiu a Petra. Va ser molt intens el primer any perquè vam fer activitats divendres, dissabte i diumenge de cada un dels caps de setmanes de juliol i agost. Vam activar el poble, amb això vam donar feina, per dir-ho de qualsevol manera, en els que actuaven, que també el món de la cultura musical va quedar absolutament aturat. Amb això van donar una sortida a aquesta gent perquè se pogués guanyar les tropes. I això també, el fet de que els restaurants de la plaça també tinguessin feina, i més feina, però també donaven feina a aquests camarers. Amb una paraula, vam intentar reactivar l'economia, han seguit amb aquest Viu l'Estiu a Petra, encara que amb molt manca intensitat. Ho fèiem un pic cada cap de setmana. I seguirem amb això, si no hi ha res de nou. També hem activat, ja teníem en marxa el Mercadet de Nadal, l'hem mantingut, hem creat el Mercadet d'Estiu, que enguany ha estat la primera vegada, ha anat molt bé, i en la qüestió de la mostra d'art i empresa han seguit aportant coses i hem pogut també, arrel d'algunes subvencions, vos puc assegurar que el nostre poble no fa res sense subvencions. Vull dir que si aquí en sort del veig que nosaltres cobrem dels impostos d'aquí, molt bé junt per pagar el personal. Ho dic perquè cada cosa que hem fet és sempre subvencions, però les subvencions vol dir que s'han de demanar, s'ha de fer seguiment i sobretot s'han de gestionar. I d'aig que sapigueu que amb aquesta gestió de subvencions han aconseguit carpes de molt bona qualitat que les estem empleant absolutament per qualsevol acte que se fa al nostre poble. Això també hem fet en promoció econòmica. Au, te toca, Salvador. Farem un pas més d'avió. Bé, en el tema d'adquisició i compra de patrimoni cap a el poble de Petra, com tots sabeu, varen comprar el solar de darrere de l'Iglesi, un solar que ens va costar també amb una subvenció, un de més uns 300.000 euros, varen comprar aquest solar i està fet, han fet, farem uns aparcaments públics d'uns 54 places i farem una escoleta de 0 a 3 anys, que a Petra és un dels pocs pobles que no té escoleta infantil. Com tots sabeu també, varen comprar fa poc el magatzem de davant de l'estació, que ja ho vaig comentar l'altre dia, per qui no éreu, perquè hem de fer un conjunt, ens volen fer un conjunt arquitectònic, que ara està bastant ja avançat, que seria, ja ho vaig deixar l'altre dia, que seria la piscina, els banyos que hi havia, l'estació vea i sentir magatzem. Tot per fer un local super, super agradable, amb un ambient excepcional perquè no passen cotxes, fa molta fresca, i això està, és una cosa que sé que està molt avançada i està a punt d'acabar. I després també varen comprar uns terrenys que eren uns 5.000 metres de rústic a davant l'estació vea per dedicar, perquè això també seria per aparcament públic i això se posarà, ja, o com heu mirat, aquell, ja hem obert un carrer que va de l'estació veia cap al camp de futbol. Això també és una compra. Per tant, aquesta gent que diuen que no han fet res, això ho hauríem de fer mirar perquè han fet molta cosa i només tenim la meitat. Toca tu. Bueno, com ha dit en Miquel, gràcies a la subvenció també hem creat Acció Jove. Què és Acció Jove? Acció Jove, pues, el lema és tu t'informes, tu decideixes. Això, pues, a l'any més o menys feim dos o tres, bueno, un parell de quedades entre els joves, on ve qualque persona informada d'algo, tema sexualitat, tema drogues, tema bullying, i després aquests joves queden a dormir un vespre. I això, en la subvenció, pues, tot està pagat i el poble de Petra no paga res. A més, és una de les poques coses dedicades als joves que no és beure. Bé, és vera que hem fet molta cosa amb els joves i també hem intentat fer coses amb la gent major.
Hem ajudat en tot el que hem pogut a la gent gran de Petra. Mos agradaria fins i tot per a vos ajudar més, això ja veurem què passarà en el futur, però mireu, el més recent és, per exemple, que ens ajudam amb unes jornades, amb unes xerrades de la UOM, de la universitat, i venen cada dimecres, va començar dimecres passat, i ara aquest dimecres que ve tornaran a ser a Can Real, i jo enguany encara no he vengut, però vendré. L'any passat sí que hi vaig anar, i la veritat és que totes les que vaig anar vaig passar molt de gust. Bueno, res més. Com vosaltres sabeu, també estem a la Mancomunitat d'Esplà de Mallorca. Són 14 municipis que compartim algunes coses. Compartim, sobretot, la recollida de fens, compartim l'acció social i compartim, des de fa poc, la promoció turística. També, a través de subvencions que ja s'han aconseguit a alt nivell, han aconseguit, a nivell de Mancomunitat, entre tots els pobles, una subvenció de 3 milions d'euros que s'aniran invertint aquests anys que venen per promocionar els nostres productes de tots els pobles de la Mancomunitat. També la qüestió dels FEMS, ja havia d'haver canviat l'empresa concessionària dels FEMS, ara fa un any, quasi dos, però per qüestions administratives encara no s'ha canviat. Però vull dir, aviat hi haurà un canvi, suposo que ho notareu, perquè com a mínim els camions seran nous. Nosaltres sabem que encara algun camió ens està vessant i deixant brutós que llavors hem d'anar a replegar, però que aviat això se millorarà. I també heu de saber que, com altres pobles de Mallorca, ens hem trobat que quan se va muntar el punt verd, la deixalleria, resulta que a Palomín no està legal. Aleshores, també hem fet tot un caramull de passes per i ara estan modificant normes subsidiàries per tal de que se legalitzi aquest lloc, i no només això, sinó que també amb una subvenció que ens hem lluitat, construirem una deixalleria nova, és a dir, aquella cosa que vosaltres ara estàveu acostumats a veure canviarà bastant en el futur. En la qüestió de serveis socials, sempre hem estat en contacte amb el servei social i amb aquest grup que està col·laborant i sempre ha col·laborat amb els serveis socials de Petra, que ara se diu Càritas, altres vegades s'ha dit grup d'acció social, però el que està clar és que som un poble molt ric en gent que fa feina pels altres. I des de l'Ajuntament també sí que han col·laborat amb aquest Càritas, per dir-ho de qualque manera. Si Càritas rebia una ajuda de 2.000 euros, n'ha arribat a rebre, o tenia assignada en els pressuposts, que per cert estan públics, les podeu mirar, ha arribat a 10.000 euros. És a dir, han pujat 5 vegades, perquè nosaltres creiem molt en aquest tipus d'acció social, tot combinat i coordinat per la Mancomunitat d'Esplà. Te toca. Vale. Ja, per no ser massa cansant, anirem acabant, perquè això només era una petita introducció. En el tema, com sabeu, dels carrers, els carrers adoquinats, hem adoquinat un parell de carrers, que són el carrer Fam, el carrer Rectoria, el carrer de Xau. No només s'han adoquinat aquests carrers, també, com a natural, amb una subvenció de les places de lloguer turístic. Això ha estat que no només s'han adoquinat els carrers, sinó una cosa molt important és que s'han llevat els bordillos, s'han anivellat els bordillos en el carrer, han guanyat quasi un metre per banda, i després, com sabeu, s'ha fet la canalització de les pluvials, és a dir, s'ha posat un tubo gros al mig, damunt, no sé si un tubo de 120, tots els canals de les cases han anat així, per tant, han llevat les aigües, han llevat el xeregall, cada vegada que ha pogut, en aquest carrer no hi ha hagut ningú que s'hagi queixat. Després, com sabeu, també han posat tres policies de carrera. Vaig tenir la desgràcia de tastar el que era estar sense policia local. Vos promet que vaig fer de municipal molt de dies, perquè un cotxe que estava aparcat, no hi havia ningú, és molt trist, no tenia ningú, vés aquí, jo hi havia d'anar personalment i m'havia d'enfrontar
m'agrades qualcú, però vam aconseguir tres places de policia local en carrera, que per tant som tres eminències. Després també hem posat unes plaques solars, com ho sabeu, a l'unitat sanitària, per les bombes, nosaltres som gent que confiem en l'energia solar. Hem posat plaques solars damunt la capitana també per tota la banda de futbol. Per tant, hem fet una cosa que està bastant bé. Ja per acabar, amb Víctor i en Rafael. Bé, també volíem donar les gràcies als quintos que han passat aquests anys, l'Associació de Joves. He juntat aquest tema per no separar-los, perquè molts de quintos també estan a l'Associació de Joves. Ara, per exemple, l'Associació de Joves mos han segut fa dos mesos amb en Rafael i hem fet també un conveni amb ell, han fet un estatut i coses que no havíem fet. Pues, cada pis fan més coses per poble i almenys que quin lligades i que l'Ajuntament sàpiga quin dia se fan, tot el que han de menester, que no li falti res a tots ells. I per acabar també volia dir una cosa que ens feia falta en el poble, que ara també hem posat en marxa, que jo fom part d'ella, és protecció civil. Ens queden un període de papers per que estigui arreglat, però si per exemple no entressin nosaltres, jo que fom part de protecció civil, continuaria amb ells. No passi gent de pena, només perquè la gent del poble sapigués que a menys pedra, enguany intentarem deixar protecció civil posada. Podríem resumir un poc aquesta legislatura en la paraula mai. Quantes vegades ens han dit mai s'havia fet això? Bueno, na Magdalena se n'han cuidat de l'escola i sempre ha estat dins el Consell Escolar i a disposició de l'escola per el que haguessin de menester. A més, se va firmar un conveni en SAMIPA perquè subvencionassin l'escola d'estiu, que és una de les coses que no s'havia fet mai. Per tant, l'escola d'estiu ara és bastant més barata. M'ha tocat estar un poc per fora de vila, també és un lloc que a mi sent bé, no és que m'hagi vengut molt de nou. Hem aconseguit tenir una empresa, firmar un acord amb una empresa que mos du els camins nets, com a mínim ja és un mal de cap menys perquè té una planificació de com se fa i com s'ha de fer. Evidentment, en qualsevol moment pot haver de fer qualque urgència. I vull recordar especialment que pareix que fa 10 anys, però hem passat una pandèmia i durant bastant de vespres hi va haver un quants de pagesos de Petra que ens vàrem venir a ajudar a esquitxar els carrers. Que al final no sabem si ha servit de molt o no, però com a mínim ens sentíem molt bé i ens sentíem com a protegits quan sentíem passar aquells tractors per davant que nostre. I per això els vull donar unes gràcies ben grosses. Molt bé, aquest ha estat un petit resum. Ja veig que si m'heu seguit un poquet en els plenaris, gràcies a la televisió de Petra, que ara també està gravant això, i que mai deixarem d'agrair sobretot a en Joan Ripoll i tot el seu equip per la seva feina, i que jo agrairia també. Ja ho veurem. Molt bé, i doncs, per no fer salt més llarg, em sembla que m'he dedicat una cosa, però jo és que li deixaré el micro i nosaltres m'ho anirem. Perquè ara jo vos presentaré aquesta persona d'aquí, que és en Salvador Femenia Riera. El vaig presentar en el mitin de fa 4 anys com una persona rara, perquè no era com els altres. És a dir, que sempre està pendent, sempre està... I efectivament he pogut comprovar tots els patrers que quan he tingut qualsevol cosa l'heu trobat, i si no era allà on vols pensar, ho trobava a l'altra banda, és la persona que diu que té despatx a la plaça, és bo de trobar i, per altra banda, és resolutiu. Per tant, senyores i senyors, jo vos present des d'aquí, i nosaltres mos escaparem, llavors ja mos presentaré allà nosaltres, el nostre cap de llista per les properes eleccions, Salvador Femenies Riera. Sí, bé.
Bé, sa... moltes de gràcies, però heu de saber també que per tenir despatx a la plaça hem de tenir qualcú dins del despatx de l'Ajuntament que ha d'aturar els balons que molts volen fer per l'esquadra, que aquest és en Miquel Jaume, perquè un home tot sol no fa res, eh? Tot l'equip. Una cosa sí que vos volia dir, que m'havia fuit, que com que tantes coses apuntam, és ens temps de la pandèmia, no fa tant d'anys, només en fa dos, varen fer dues coses molt importants. Una, que és, Miquel no l'ha dit, només va fer una pinzellada, que vàrem arreglar el teatre. Aquest teatre estava en formiga blanca. Formiga blanca per tot. Aquest teatre tenia goteres per tot. Aquest teatre no funcionava pràcticament res, ni les cortines, ni l'aire condicionat, no, pràcticament no faltava res. Ahir vaig poder disfrutar d'un espectacle de Mecolé, d'un tribut que estava a ple i ens van donar moltes anades bones d'aquest teatre. Aquest teatre, com tots sabeu, el van fer el grup de més, nosaltres ho vam seguir, però sobretot ho vam conservat i ho vam millorat, perquè estava deixat que feia llàstima. Això també ho podeu agrair a l'esforç i a les ganes de fer feina d'en Miquel Jaume i Miquel Coleto. Una cosa també, per acabar l'assumpte aquest, és que nosaltres, jo, me consideren una persona rara. Jo me considero una persona passadora de pena. Jo me pensava que avui no vendria a casa ningú. Encara m'estic content perquè m'ho he fet content que per almenys la gent me'l dona el suport. Una cosa sí, que jo sempre estaré molt agraït al Partit Popular, juntament amb en Miquel i el nostre equip, que nosaltres, durant la pandèmia, quan me n'anàvem per la plaça, que veiem aquestes places buides, que només sentia els cantats jocels, i que teníem aquella angoixa de dir què passarà, quan acabarà, nosaltres vàrem treure una ajuda de 140.000 euros, Miquel, que no ho havíem pensat a dir, a tot l'equip, diríem, vàrem donar 4.000 euros a tots els restaurants de Petra, 4.000. Vàrem donar 3.000 euros a tots els bars. Vàrem donar 3.000 euros a l'espa. Vàrem donar 3.000 euros a les gimnasos. Vàrem donar 1.500 euros a molts d'autònomos. Vàrem donar molt a les peluqueres, a les peluqueres, a les floristeries. És a dir, vàrem considerar el poble, el tenim com una persona major, que el poble és una persona major que l'hem de cuidar. I aquest, el que nosaltres ens feia, una passar, jo tenia l'angoixa i en Miquel deia, no te preocupes, el paper ens donarà suport, i ens va donar suport. 140.000 euros per un ajuntament de Petra, de fons propis, vos puc assegurar que són molt de dobles, són molt de dobles. Vam fer un esforç i el poble que mos agrairà, no per votar, sinó perquè nosaltres passàvem pena per ells perquè daven aquest bar tancats durant dos mesos, durant tres mesos, el restaurant tancats. I va ser un impuls que te donin 4.000 euros, que no te sol vent a la vida, però te reforça. Això era, ho havíem d'haver dit, això. Ara vos presentaré la candidatura guanyadora. Nosaltres hem dit que hem de guanyar, és vera. Tornaré a començar com fa 4 anys, no, 8. Jo som en Salvador Manyo, en Salvador Pintor, ara en Salvador Batlle. Ja me diuen el Batlle, un moment, mos ho han guanyat. Som un petrer com vosaltres. Som un petrer ben igual que vosaltres. Les meves inquietuds, el meu ànim, i el meu sentiment de servei al poble han fet que avui torni a estar aquí una altra vegada per tornar-me a presentar, si mos torna a votar i tornar a ser balla durant 4 anys. Per tant, unes faltes m'han vedetes a la llista que ara jo vos presentaré, perquè això és la llista guanyadora. Què passa? Que nosaltres tenim una cosa que els altres no tenen, i és que nosaltres tenim experiència de govern. En aquests 4 anys hem guanyat molta experiència. Per tant, vos començaré pel número 2, que el coneixeu més que jo, que és en Miquel Jaume en Coleto. Vos pujar. El tercer és un senyor que li diuen Víctor López Sánchez. Vinga, unes bones manbelletes. Bé, com a independent, però me'l dona suport. Només de l'Anna Márquez, ara no pot venir com mos ho han dit perquè està... És a Madrid, a Madrid. Tenim una incorporació que no és nova perquè ja va venir fa una temporada d'any, que és la Catalina Bullosa, bona nina i de bon poble. Que vengui. Que bones, Catalina.
Número 6, Rafael Fambolsà. Número 8, la joventut i la inexperiència, però l'agafarà. Na Maria Montserrat Oliva Fam. Perdoneu, bé, se m'ha passat de Catalina. De Catalina Gibau Riola, m'havia passat. No la veig bé, no perdona, Catalina. Número 9, en Gabriel Sancho Albert. Una incorporació també que molt faran moltes mambelletes. De Núria Ezequiel Serra, de família de Petra. En José Romero, que es, no, també està en la seva, ets, que estan allà, no poden venir perquè estan en la FIA. I per tancar la llista, sí que és una persona que per jo és molt apreciada perquè sempre m'ho ha donat en suport, tant en la societat de caçadors com en la segona edat i molt millor en la política, que és en Toni Pasqual, que és bon ell. Toni. Jo crec que això és una llista, guanyadora. Això és una, llista de gent de sota, arrel de Petra. És una, llista de gent conforme. És una llista de gent amb experiència de govern. Tots aquests que mos diuen que no s'han fet res o que només governant per una minoria és mentida. Han governat sempre per l'interès general i sempre... Mai, que jo sàpiga, han fet mai cap part ni quart. Jo tinc l'honor d'encapçalar una altra vegada aquesta llista per donar un nou impuls a Petra durant els propers 4 anys. Tot això jo crec que ho farem i crec que ho farem bé i jo vos dic perquè amb totes aquestes persones estic convençut de que ho farem bé i sabeu per què? Perquè estimam el poble. I volem que es parli del millor. Per tant, unes bones mambelletes en aquesta llista, molt d'anys, fins una altra. Ara, per fer més via, vos presentarem. Jo li dic la nina de la banca MAC, però no, et sa que se presenta la número 12 del Consell. Viva l'Estorric! Ah, vinga. Vinga. Bé, jo sabia que t'era en Estorric. No, i l'hem de cridar qui serà el nou president, en Pep Melià. Vinga, man, puja, Pep. Agonde, si te deixam. Si te deixam. Puja. Hem de cridar el Valder. El Valder que el nou porta. Bueno, no me posen molta pressió, en Salvador. Bé, va més per tots, com ell ha dit, en sigui la seva nina de la banca Marc, que veure que aquí molta gent me coneix, perquè he estat a la banca Marc aquí, Petra. Estic molt contenta de ser avui aquí. No té molt que afegir tot el que han dit, perquè han xerrat bastant i molt bé. És una llista guanyadora, no hi ha cap dubte. A favor d'en Salvador he de dir que hi ha gent d'aquí que inclús avui m'ha dit que no sabia que jo estigués en política, que tampoc no sabien que fos del seu partit. I jo coneguent gent d'aquí, moltes vegades xerrant de Petra, problemàtica que hi havia, del Batle, hi ha una cosa que tots han coincidit. Tota la gent, d'una edat, d'una altra, d'un color d'una altra, això no ho sé, però tots han coincidit amb el que havia dit en Miquel, que és un Batle de carrer, que el trobes sempre, que hi és per tothom, no fa parts i quarts. Ell és i dona solucions a el que se li demana, sempre que poc, és clar, i podeu estar molt contents de que sigui ell que se torni a presentar com a candidat a Batle a Petra. Podeu estar ben orgullosos. I res, nosaltres des del PI, que som un partit d'aquí, centrat, amb una estima a Mallorca incondicional, com en Salvador i com els companys d'aquí del PI, Petra, defensarem Petra, defensant Mallorca, els mallorquins i les empreses d'aquí. I des del Consell de Mallorca farem feina per això, per defensar la nostra cultura, la nostra gent, la gent d'aquí, que ha fet possible que la nostra terra sigui un territori pròsper, com és ara,
I sempre estirem al costat de l'Ajuntament de Petra, de Salvador, que estic segura que hi tornarà a ser, i de tots els companys, perquè ens demanin tot el que necessitin, que nosaltres hi serem per ajudar-vos a aconseguir la ronda que vos fa tanta falta. Jo me fa falta, perquè pas per aquí fa falta una ronda. Sí. I, però bé, tot això des del Consell, millor atenció a les persones majors, volem un servei d'atenció domiciliari amb molta gent preparada, que els familiars estiguin tranquils de que la gent, els seus majors estan ben cuidats. Bé, ho podria enumerar moltes coses que volem fer des del Consell, però com has dit que no m'enrotlli molt, ho deixarem així. Moltes gràcies a tots, i jo ara vos pas amb en Pep Milià, el nostre candidat al Govern Balear. Bon vespre, Petra. Se me sent millor, eh? Massa i tot. Bé, per nosaltres és una alegria compartir aquest acte amb els nostres companys del Comitè de Petra i amb aquesta magnífica llista que hem presentat. I ja sé que frisant de fer el refresc i per tant que hem de ser breus, però deixeu-me dir dues o tres cosetes, molt ràpides, molt ràpides. Primera, que aquesta gent que hi ha aquí darrere són un valents. Són un valents perquè se responsabilitzen davant tots vosaltres de dur endavant el poble de Petra. I això no és fàcil, i en Salvador ho ha patit en la seva persona, perquè en Salvador ha hagut de patir una persecució, un atac personal injust, inqualificable, per voler servir-la i per tenir vocació de servei cap als seus veïnats de Petra. Per tant, això que fan, de vegades té moments durs, però, com bé ha dit en Salvador, la seva estimació, el seu amor cap a Petra, pot, amb aquests entrebancs, pot amb aquests problemes, i encara així, ell, tots els grups, és aquí per donar un impuls, un nou impuls a Petra. I jo els hi vull agrair des del PI. Moltíssimes gràcies. Segon, dia 28, no només hem de fer aquest equip i en Salvador Balda, no només hem de guanyar les eleccions a Petra, sinó que també hi ha eleccions en el Consell Insular de Mallorca i en el Parlament de les Illes Balears, és a dir, en el Govern de les Illes Balears. I també allà vos demanem el vostre suport. Per què? Perquè és imprescindible que aquesta terra tingui pes polític, tingui força, tingui una veu política que la defensi, que defensi els nostres drets per damunt de tot, per damunt qualsevol condició. Tots sabeu que Balears som els primers en una cosa, en una: pagar impostos. En pagar impostos som els primers d'Espanya, amb això som els primers, campions mundials. Per la resta, estan sempre a sacó, sempre a sacó. En residències, a sacó. En centres de salut, a sacó. En inversió en educació, a sacó. I per tant, això no és casual. Això és fruit d'una acció política determinada. I aquesta acció política provoca que el nostre patiment, les nostres necessitats, els nostres anhels no se sentin amb prou contundència. Per això necessitem aquesta veu que és el PI, perquè les Illes Balears, perquè en Mallorca, perquè els mallorquins volem tenir un tracte just, i és ben hora que mos ho guanyem, i és ben hora que mos facem respectar i que lluitem per allò que mos correspon. Jo vos convid a que faceu aquest esforç. Igual que hem de lluitar per la ronda de Petra i hem de ser capaços de tenir una administració àgil, simple, eficaç, també hem de tenir aquesta força política que representa el PI, un partit assenyat, un partit de centre. A cap, la tercera cosa que vos vull dir,
Dia 28 hi ha dues opcions. Només hi ha dues opcions. La primera opció és que el govern de les Illes Balears i el Consell Insular de Mallorca depengui, sigui condicionat, pivoti al voltant d'un partit extremista, d'un partit populista, de dretes o d'esquerres. Això és una opció. Que volem que el govern depengui d'un partit extremista i populista, és a dir, d'aquells que generen tensió, confrontació, que per la televisió tot el dia s'estan insultant. Això és una opció. Si és el que volem, és una possibilitat. Però hi ha una segona possibilitat. La segona possibilitat és que el govern de les Illes Balears i el Consell de Mallorca depenguin, siguin condicionats, les polítiques les determini un partit centrista, de moderació, de tranquil·litat, de sentit comú, de mallorquinitat infinita, com és el PI. Jo crec que és molt millor l'opció de les solucions, de la tranquil·litat i de tirar endavant que l'opció de tirar benzina en el foc. Però la decisió és vostra i jo vos convido a fer una reflexió i a donar-nos el suport perquè tinguem la força necessària perquè realment d'una vegada per totes Mallorca s'aixequi i faci sentir en potència i en força la seva veu. Salvador, Miquel, tots, moltíssimes gràcies, ànims, endavant i molta força. Gràcies.